mister, ¿cómo estás? Joder, Muy bien. no veas. ¿Qué tal? ¿Qué A me ver. traes? A ver, Joder. ¿Qué te tal? parece? ¿Cómo te encontraste? sufrí un montón, Bien. tío, no veas. Sí. Joder, yo intenté, estábamos ahí todo el tiempo uno detrás de otro, pero no pude. Algunos de los favoritos los dejamos atrás. Sí, muy Ahora nos contento. queda el último asalto. Bueno, a ver qué tal sale la tuya. Seguro Ya que bien. veremos. Seguro que bien. Era una copa de 5 curses i ja el meu entrenador havia xerrat que en aquest havien d'anar a guanyar o estar davant. La temporada de muntanya és molt llarga i són molts de quilòmetres que dus a les cames i pensava que tot havia de valdre un poc la pena en el final, tot aquest sacrifici. En 2009 vaig començar a córrer i en 2010 ja me vaig iniciar més en sèrio amb això de les curses. He fet curses de tot tipus, vull dir, he fet la Serra de Tramuntana, he fet 50 kilómetros, he fet curses de 60. Es un recién nacido en esto del tema de resistencia extensiva. Teniendo 30 años, 35 36 puede tener un nivel nacional seguro, que ya está casi, y haciendo incursiones en el límite internacional. Enguany he fet per primera vegada la Copa del Món. He pogut tenir la sort de córrer amb en Kilian, amb tots els grans corredors del món i veure com en Toffol i com molta de gent que conec està allà davant i pot guanyar carreres molt importants. La veritat és que aquests sí que són un dels reptes que m'agradaria poder fer. Fer-ho bé en aquestes carreres. Toffol és el meu referent, el que ha fet en Toffol, l'edat que té i com està rendint a nivell mundial és una passada. Ojalà arribin els 42 com ell, que està corregent a tope.